doncs, serà per una persona d'aquí al poble que d'alguna manera ha col·laborat durant molts anys, ha presidit una entitat que fa moltes activitats pel poble, que no hi ha contraixement al poble que aquesta entitat no s'hi involucri i que fa molts anys doncs, que presideix aquesta entitat. És una persona doncs, que ha viscut en diversos masos d'aquí al poble i tots li diguem a vegades el nom del mas d'on havia viscut i esclar, haver viscut en diversos masos, doncs un li diu Colonito de tal mas i això. Aquest any el Fesó d'Or recau per molts el coneixem més per en Xico Cargol, en Francisco Domènech i Torrent. Un aplaudiment per en Francisco, que se'l mereix. Mira, Francisco, cap aquí, que te'l mereixes. Un aplaudiment per en Francisco, vinga. Totes les entitats del poble per fer possible doncs, que molts disfrutem de la festa mentre ells estan treballant. Doncs bueno, Francisco, enhorabona, moltes felicitats, que te'l mereixes. Que per tant la treballeu amb tota l'estima del que és
les vostres arrels i que és una cosa que us correspon, que és part de la vostra vida. La segona idea té a veure no només amb aquest lligam amb la terra, sinó sobretot amb la innovació, amb el futur, amb la intel·ligència. El Fesol és un producte molt bo, de qualitat, i això ho sabien alguns fa uns anys, ara ho sap tot el món. Perquè, i això per la part segur que hi tenen molt a veure l'Ajuntament, els restauradors, els cultivadors, la gent en definitiva de Santa Pau, no només de Santa Pau, sinó de la zona volcànica i de la Torreja, que heu sabut innovar i per tant traspassar les fronteres de la comarca, traspassar les fronteres de l'entorn i portar un producte d'aquesta qualitat gairebé totes les taules gastronòmiques del món. De fet, des del 2015 està protegit com a producte de qualitat per la Unió Europea i això vol dir que a Europa és no només conegut sinó reconegut el Fesol de Santa Pau. I això s'ha fet amb intel·ligència, s'ha fet amb innovació, s'ha fet intentant millorar a cada pas, a cada fira, cada any. Per tant, la segona idea és la idea aquesta de la innovació i la intel·ligència. I la tercera, i aquesta té a veure amb el poble, i ara ho parlàvem amb l'alcalde, jo li preguntava, dic, mira, alcalde, a mi m'han explicat tres llegendes sobre el nom, d'on podria venir el nom de Santa Pau. Una té a veure una monja que es deia Pau, del convent de les Abadeses, que es va enfrontar amb un faraó, un aristòcrata, no? Perquè no era prou empàtic, no repartia la seva riquesa amb el poble. I en honor a la Pau, Santa Pau. Hi ha altres dues llegendes que tenen a veure, una que després de guanyar una batalla, però a Santa Pau, justament perquè s'havia guanyat la batalla, i l'altra perquè aquí, d'alguna manera, es va certificar la fi de la guerra. No sé si són veritat. No sé si són veritat, les llegendes ja sabeu, una part de veritat, una part que no ho és tant. En tot cas, totes les tres llegendes ens remeten a una mateixa idea, que és la idea de resoldre els conflictes, de superar els conflictes, de parlar, de pacifisme. I això és tan important el dia que es va fundar aquesta vila com avui mateix. I aquests són els tres grans conceptes, aquestes tres idees que us deia abans, la de l'esforç, la perseverança, la de la intel·ligència i la de la pau, que avui són imprescindibles pel país. Ens costarà més del que ens pensàvem. Costarà més que el fruit de la terra, el fruit de la nostra feina, es vegin. Ens costarà més del que ens havíem imaginat. Però la recepta, com tantes i tantes i tantes i tantes vegades allà de la història hem demostrat, aquest país vol esforç, intel·ligència i pau. I que ningú dubti, i com ha dit l'alcalde, amb l'esforç, la intel·ligència i el pacifisme de tots, ens en sortirem. No tingueu cap dubte de que ens en sortirem i que l'any que ve podrem passejar, com us deia, amb el president de Forcadell per aquí, i estic convençut que quan ens mirem els ulls sabrem que hem avançat cap al projecte polític que vol la majoria del poble de Catalunya. Moltíssimes gràcies.